Hola, soc la Núria Prades, soc escriptora, encara que durant molts anys he estat també molt relacionada amb el món de l'ensenyament. He donat classe de llengua i literatura catalanes durant molt de temps. Potser per això la meva connexió a la literatura és molt gran. És una de les coses que m'estimo més, que em fan més feliç, perquè a través de la literatura, a través de llegir, sobretot, penso que una persona es fa gran, que una persona es forma, que una persona aprèn. I en aquest aprenentatge ens permet obrir moltes portes i ens permet descobrir moltíssimes coses. Per tant, ara que sou joves, que teniu temps encara, tot el temps del món per endavant, jo us demanaria que llegiu, que us formeu i que visqueu les històries que els escriptors, de la manera més humil, us podem oferir. Em dedico a escriure per nois i noies, és a dir, la meva professió, perquè és una professió, és la de ser escriptora de literatura infantil i juvenil. Molta gent m'ha preguntat per què faig això i no em dedico a escriure per gent gran. De fet, és el que em surt, és el que jo soc feliç i em trobo bé, perquè penso que dedicar la nostra professió, dedicar els nostres esforços a escriure per vosaltres, doncs és una garantia de futur, si és que ho fem bé i si és que us agrada el que intentem escriure. Què escric? Doncs m'agrada provar tots els gèneres. Escric una mica a vegades d'aventura, a vegades novel·la històrica, a vegades novel·la de suspens, a vegades... és igual. Jo crec que el que sempre intento és arribar a les coses que us interessen, plantejar-nos a vegades preguntes sobre el que ens envolta i sobretot fer que aquests llibres que avui en dia vosaltres teniu a la mà, com El misteri del carrer de les Glicines, com Heka, com Raido, com Lior, tots aquests llibres que he anat escrivint al llarg de la meva professió, siguin per vosaltres realment una porta per entrar a la literatura gran, a la literatura que tindreu a la mà de seguida i que el recordeu sempre. El millor premi que podria tenir és que quan sigueu grans diguéssiu: ai, mira aquell llibre que vam llegir de la Núria, encara me'n recordo i m'agradaria que els meus fills el llegissin. Això ja seria el Premi Nobel de Literatura. Per tant, espero que poder arribar a vosaltres d'aquesta manera i espero que sigueu molt felices llegint i formant-vos i creixent, que és el que s'ha de fer.